La barema solidària serà una experiència que neix del món del vi i neix del món social. A través d'aquesta barema i aquesta experiència el que volem és ajudar a tallar amb la pobresa. Volem contribuir a millorar la qualitat de vida i la inclusió social de les persones afectades per malalties mentals. Volem sumar esforços perquè nens i adolescents que es troben en situacions desafavorides puguin tenir un suport educatiu. Amb la barema podràs baremar i ser solidari. Integrador social del huerto terapéutico Masía Nova. La compañía que te dan los usuarios no te lo paga nadie. O la etiqueta que la sociedad tenemos de la enfermedad mental nos hace que lo veamos desde la distancia. Creer realmente que necesitan una oportunidad de inserción ocupacional. Bueno, estem aquí cuidant l'hort, tens una obligació, doncs, per exemple, d'aixecar-te més aviat, constància, bueno, responsabilitat, y ens ho passem molt bé. El trabajo que se está realizando aquí, los resultados que veo son espectaculares, es algo que es necesario. Classes particulars i per tant considero que l'acció que fa Càritas és molt i molt important de poder donar aquesta oportunitat a tots els infants que tenim a les diferents poblacions. La verdad que es una gran ayuda y una gran oportunidad para ayudar a los niños a que mejoren. Tengo un sueño muy grande para niños, que va a estudiar, que va a un profesor en futuro o cualquier cosa buena para niños. El proper dia 2 d'octubre vine a baremar. Tallarem junts amb la pobresa. Dona oportunitats a les persones i talla amb la pobresa. D'aquesta barema solidària sortirà el teu vi, Que podràs venir a buscar a la primavera de l'any que ve. Animeu-se i veniu a les vinyes a conèixer-nos. Talla amb la pobresa. Vine a la barema solidària. Tu ho faràs possible. Tu ho faràs possible. Tu ho faràs possible.